Bé, bon dia. A l'última presentació de la temporada. Un plaer tenir a Jorge Pombo amb nosaltres, jugador amb dilatada experiència a segona divisió i bé procedent del Racing de Santander, un jugador que per nosaltres s'adapta a diverses posicions a la nostra manera d'entendre el joc, tant pot ser interior, perfil ofensiu, segon punta, punta, jugador que crec que té una gran última passada, molt pilota parada i crec que amb el nostre perfil, jugador que supera línies amb facilitat, ens pot anar molt bé. Benvingut i un honor i gràcies per venir. Pots ja preguntar sobre... Hola, Jorge, bienvenido. Coméntame un poco por qué decides venir a Andorra, un poco en esta situación de mercado de dinero también, sabiendo también cómo está el club, que no pasa por un buen momento. Coméntame un poco cómo surge la opción de venir para aquí. Bueno, buenos días a todos, encantado de estar aquí, lo primero. Bueno, surge la opción, pues bueno, hablando con el representante, ya se pone en contacto con Jaume y bueno, al final es un proyecto muy bonito en un club donde sobre todo el estilo de juego me gusta mucho, al final es muy, muy llamativo, ¿no? que un club en segunda división pues tenga tanto balón, tanto dominio del juego y a mí es un estilo que me gusta mucho, que yo vengo de Zaragoza, pues bueno, donde hemos tenido siempre el balón, donde me gusta mucho pues dominarlo y tener pues bueno, tantas ocasiones que al final tienes que materializarlas. Y nada, ya te digo, surgió y no me lo pensé dos veces, dije que sí. Se hizo muy rápido y aquí estoy. Hola Jorge, bienvenido. Nos comentó el domingo en Tenerife Eder que todavía no había podido hablar contigo, entiendo que ya lo ha hecho. Y si es así, si nos puedes comentar más o menos qué te dijo el míster. Bueno, fue muy, muy agradable, la verdad que fue muy cercano. Me sorprendió para bien porque bueno, hasta que no conoces a alguien no puedes juzgarlo y nada, fue pues una conversación cordial, normal, en la que bueno, quería saber más o menos sobre mí y ya está, darme un poco sus opiniones y nada, fue la verdad que fue muy, muy alegre y muy fácil hablar con él. Bienvenido Jorge. Quería preguntarte si has tenido alguna oferta más, algún club de, en este caso, de la misma categoría, segunda división, o otras, igual, puede ser. Y si es tu gran oportunidad para reivindicarte este año después de no tener tantos minutos como esperabas al principio de esta temporada. Bueno, ofertas no lo sé. Al final, la firme sé que es la que me propusieron, bueno, en este caso me propuso Jaume. Y al final es con lo que te tienes que quedar. Siempre hay mucha gente que te puede decir, bueno, pues yo igual te puedo conseguir tal, o puede haber, bueno, al final siempre tienes que confiar en la gente que deposita toda su atención y confianza en ti, y así me lo demostraron aquí, y bueno, eso. Y si es este año, como no has jugado apenas, casi en tu Racing, si ahora has venido para reivindicar, ¿no? Sí, al final vengo de una situación, pues bueno, jodida, a la que ningún jugador le gusta estar, que es la de no contar para un entrenador. Y bueno, reivindicar, sí, claro, al final tengo muchas ganas de volver a jugar, de demostrar, de encontrarme conmigo mismo, ¿no?, en el campo y de mostrar a la gente y en este caso al club que bueno, que pueda aportar muchas cosas, que sobre todo es ahora en la de ayudar, la de integrarme cuanto antes en el equipo y en el club y pues bueno, todos juntos pues salir ahora mismo de esta situación que yo creo que es difícil porque bueno, es una situación pues bueno, complicada, pero tampoco es, hay que volverse loco porque esto de un día para otro estás fuera y estoy seguro que entre todos vamos a hacerlo. Una experiencia, Jorge, que tú la tuviste la temporada pasada y donde tú
fuiste bastante clave, aunque esta temporada no has tenido la suerte, pero la temporada pasada fuiste clave para la permanencia del Racing de Santander. Supongo que también buscas un poco eso, ¿no? Sí, bueno, al final vengo de situaciones que son difíciles. Sí que es verdad que a Santander llegué con una mala racha que fue al principio que tuvieron. Bueno, al final yo creo que lo hablaba antes con Jaume, que son situaciones que se viven más en el fútbol que otras. Al fin y al cabo, los jugadores, los equipos están en más situaciones jodidas que bonitas. Entonces, bueno, la verdad que es un reto más, es un aliciente para aportar, pues bueno, en vez de dar el 100, pues dar mucho más. Entonces, en eso estamos y bueno, tengo muchas ganas, mucha ilusión de cuanto antes pues ya entrenar y aportar lo máximo que pueda. Jorge, comentabas entre otras de tus cualidades pues que venías para ayudar, para ese último pase, también lo decía Jaume, para la necesidad que tiene la Andorra de acabar de completar todas las ocasiones que tiene. No sé si lo has visto así también los partidos que has visto de la Andorra, no sé si has visto también que quizá lo que le falta para dar un saltito y para no estar o no irse ahí abajo es en algunos partidos pues completar algunas ocasiones. No sé, ¿qué te ha parecido en los partidos que has visto del equipo? Bueno, a ver, yo creo que para empezar no soy quien para, bueno, valorar los partidos, porque tampoco soy entrenador, eso es el entrenador el que tiene que valorar lo que necesita el equipo. Yo sé lo que puedo aportar, para eso me eligieron para venir aquí. Yo creo que, bueno, aparte de lo futbolístico puedo aportar muchas más cosas, que, pues bueno, soy un tío, yo creo que muy alegre, que ahora mismo la gente pues necesita, pues bueno, no verlo tan mal las cosas y bueno, eso no te puedo decir mucho más. Porque lo estabas desgranando, un poco qué es lo que puedes aportar a este equipo y ahora que no nos escucha, ¿dónde te sientes más cómodo? Yo me destacaba que te puedes mover por diferentes posiciones, ¿dónde te sientes más cómodo tú? Bueno, yo donde creo que puedo dar mi mejor nivel es de segundo punta o de media punta, ¿no? Ahí en, sobre todo entre detrás de los mediocentros contrarios, bueno, entre líneas, yo creo que me desenvuelvo muy bien, es donde yo creo que he dado mi mejor nivel. Y bueno, eso, más que nada, más que futbolísticamente, pues eso, aportar otras cosas también al equipo. El debut, no sé si ya estás bien para el debut, pero podría ser en Alcorcón y tocan ahora casi se podrían decir dos finales, ¿no? Porque son partidos que casi se podrían sumar hasta 12 puntos por el tema de Burabeas. ¿Te ves preparado ya para el debut en Alcorcón o Villarreal? Sí, bueno, yo me veo cuando el míster lo decida. Sí que es verdad que a veces pues tienes muchas ganas y mucha ansia por jugar ya, pero entiendo que un jugador se tiene que adaptar a primero al equipo y luego pues a las necesidades que tenga en este caso el míster, y yo para eso he venido, para aportar lo que él quiera, lo que él convenga. Y bueno, en lo personal yo creo que sí, que ya tengo una cierta experiencia y que sí que es verdad que igual no estoy para jugar 90 minutos porque vengo de no tener pues bueno esos minutos, digamos. Entonces, bueno, lo que sea será bienvenido y bueno, con muchas ganas. Está bueno. Aquí. Hola, Jaume. Bueno, després de les sortides que hi ha hagut a l'equip, les entrades del John i de la cara del Jorge, hi ha hagut algunes posicions o alguns jugadors que no han pogut venir per diferents motius. No sé quin balanç fas del mercat d'hivern, al final. Bé, doncs, com a mercat molt positiu, sobretot les incorporacions, i hem de sumar també l'alta mèdica de Christos Alpanis, que estarà aviat amb nosaltres, crec que també serà un gran reforç.
amb altres estic molt molt content, la veritat. Crec que són jugadors que l'equip demandava. Ens hem quedat potser amb l'espineta per ser justos d'un extrem, que també és, fins a última hora vam estar a punt, i en aquest sentit bé. Hem tingut també tres baixes, de fet aprofito per agrair-los tant a Manu, a Anderson com a Chavani el seu pas pel club. Per diferents motius doncs s'ha decidit o han decidit sortir. Doncs també destacar que Manu, tot i sortir i el perdem aquesta mitja temporada, estenem el seu contracte una temporada més. Per tant, crec que és el club hi guanya en aquest sentit. Crec que sempre hem de mirar les coses positives i ens quedem una plantilla doncs àmplia, 26 jugadors més bomba, crec amb una mitja d'edat de 25,23 anys, una mica més jove que la que vam començar, que eren 24,9. Per tant, crec que és una plantilla molt àmplia, però també hem de recordar que nosaltres no tenim un filial, els jugadors que pugen són del Nàstic de Manresa, i també per qualitats d'entrenament hem fet que les plantilles siguin molt àmplies. Acertada o equivocadament, crec que al final de temporada haurem de valorar. I res, hem parlat del que dèieu dels jugadors, un mercat difícil, la situació nostra és la que és, no hem d'obviar. Crec que no és crítica, això sí que ho haig de dir, és difícil, és una situació que no esperàvem estar, però que l'hem d'afrontar. Hem parlat amb 123 jugadors aquest mercat, ha sigut complex, és veritat que en moltes situacions hem parlat, situacions, però dic, sobretot ens volíem focalitzar amb un jugador que jugués entre línies, que tenim la gran sort que havia vingut el Jorge, amb un delanter que ha vingut Joan Carricaburu, i potser ens queda l'espina de l'extrem. Aquesta seria la meva valoració del que hem fet. Sí que és veritat, Jaume, que el que hem vist al Jorge jugar segurament no és tan perfil Andorra com altres incorporacions que s'han fet, no? És més un bregador, és més per jugar entre línies, com apuntaves ara, i nosaltres acostumem a jugar amb un 4-3-3 de manual, a excepció d'algun partit puntual. Sí, però no estaria tan d'acord. Jo, per mi, el Jorge, el que més destacaria d'ell és, per mi, aquesta clarividència que té amb última passada. I és el que nosaltres també demandem, de tenir, a part, és un jugador fort, que és molt difícil de treure-li la posició, i també és veritat que ens permetrà en moments determinats poder modificar una mica el sistema. Això també és important, tot i que crec que si juguem 4-3-3 a la posició de mitja punta més d'interior més avançat també ens pot donar en aquesta posició. El 4-3-3 se juega mucho, I ens oblidem que l'ha dit, pot jugar de punta, que al final aquí el van patir l'any passat en posició de punta. Ho apuntava, Jaume, que la situació no és crítica, és complicada, no és crítica. Com veus la situació de l'equip? Es va trencar una mala ratxa de resultats amb el Puna de Liodoro. He de destacar doncs, que per trencar una mica l'aspecte mental potser serviria. Et demano des del teu punt de vista. Com veus ara mateix l'equip? Bé, la veritat que almenys jo personalment ho estic afrontant amb molt optimisme. Crec que és una situació difícil, no és crítica, i crec que són unes realitats, i no és perquè no tingui unes expectatives altes o no sigui ambiciós, sinó que és una realitat de club. Els clubs tenen un procés, un creixement. Al final, com tot, aquí s'han de buscar, normalment tendim a buscar responsables. El màxim responsable de la situació on estem sóc jo. Jo sóc la persona que m'han elegit per dirigir aquest projecte esportiu. Hi ha hagut moments que han anat molt bé, ara no toca anar tan bé, i al final s'ha de donar la cara. Crec que les coses es van fer amb un model, nosaltres tenim molt clar quin model de club volíem, jugadors molt joves, ens agrada, creiem que pots crear unes plusvàlues al club, el club ha de generar recursos d'alguna manera, nosaltres no ho podem fer d'altres maneres, com pot ser amb aficionats, amb abonaments, socis, això nosaltres no ho podem fer, i creiem en aquest model. Potser ens hem passat una mica de frenada, doncs sí, doncs ho reconec, ho accepto, i per això et dic, al final, màxim responsable, s'ha d'acceptar les crítiques. També et dic que crec que l'equip està capacitat, tenim un cos tècnic molt capacitat, un entrenador molt, molt capacitat, on té la nostra màxima confiança, i després uns jugadors que sabem que tenen el talent per fer-ho. És cert que molts són joves, també aprendran a viure experiències difícils. La vida, molt bé ho ha dit el Jorge, no és tot camí de roses, que no serà, crec que l'Andorra, com ha anat creixent, és una mica inusual, no és normal sempre èxit, nosaltres no n'hem viscut una d'aquestes, de fet, per mi és nou també, i afrontar-les, però és la realitat que ens tocarà viure i que les hem d'acceptar. Segurament ens passarà altres vegades. Ja et dic, el que sí que demano és
que la gent apoyi els jugadors, que la gent apoyi el cos tècnic, que crec que ens deixem de crítiques destructives, crítiques constructives, i al final per això estic jo, per acceptar-les, crec que sóc el màxim responsable. El que per bé o per dolent, doncs aquest any les coses han sortit tan bé, i sobretot apoyar l'equip, això sí que ho demano. Parlaves, Jaume, d'aquesta confiança amb el tècnic Eder Sarabia, que l'altre dia també en roda de premsa va expressar que està molt content amb el club, que té molta, molt bona relació amb vosaltres, tota la directiva, amb els accionistes, i també veu com aquesta confiança és mútua. Jo també demano si pots confirmar, si passi el que passi, fins al final de la temporada, la continuïtat d'Eder Sarabia està assegurada. Sí, fins a dia d'avui està, evidentment, està assegurada. No tenim intenció de fer cap canvi d'entrenadors, així. A la vida tampoc pots dir res passarà, perquè crec que no se sap, però no és la intenció del club. La intenció del club és continuar remar fins al final. No és la paraula que es diu morir fins al final, no, perquè nosaltres no anem a morir enlloc. Nosaltres anem a remar, nosaltres anem a tirar-ho tot endavant. És veritat, i aprofito ja que ho has dit, el Consell, sobretot ara aquests dies, la figura del Gerard, el recolzament que ens està donant, tant a Eder com a la meva persona, és d'admirar i és de valorar, perquè crec que en cap moment hi ha hagut uns nervis més enllà dels nervis que tenim tots, però que és una realitat, i és veritat que hem sigut un club diferent, hem pres decisions en moments que potser la gent s'ha sorprès, i ara potser el món del futbol et diria que fessis una altra cosa, que podria ser cremar-ho tot, i repeteixo, començant per la meva figura, i el club opta per la continuïtat, per l'estabilitat, segurament pel... no sé si per la gratitud del que s'ha fet, el que s'ha fet tampoc crec que hagi de ser un motiu per estar, però sí que crec que s'ha posat en valor, i per això confiem cegament en el cos tècnic, igual i repeteixo com confiem en tots els jugadors que tenim, perquè crec que ens trauran d'aquesta situació. Li deia abans a Jorge que ara toca al Corcón i Villarreal. Abans de jugar vacances de Nadal, vau dir que abans del partit del Racing s'havia de guanyar els últims partits, però d'aquests dos partits, què n'esperes treure? Perquè són vitals, no? Sí, la veritat que són partits més que vitals, perquè és veritat que no ho són ben bé, però sí que és veritat que crec que per la moral, per inclús per veure't en una situació més tranquil·la, sumar els dos partits jo crec que seria important. Diria que si poden ser victòries millor, també no hem d'oblidar que hi ha els gol averaix pel mig, que crec que són molt molt importants, al final de Lliga moltes vegades dicten sentència, i hem de ser molt intel·ligents amb el que volem fer. No ens hem de tornar bojos, crec que són partits que no hem d'anar que és a vida o mort, aquí ens podem equivocar, hem de fer el que som, hem de jugar com sabem, i crec que arribarà. No en tinc cap dubte que l'equip està més que capacitat per treure. De fet, l'altre dia anem a Tenerife, un camp complicat, amb una molt bona plantilla, i l'equip fa un gran partit. Jaume, i escoltem dir a la ministra que pràcticament està bé garantit que jugarem aquí al Nacional la temporada vinent. No sé si ens pots fer anar fins a quin punt, doncs suposo que la ministra té raó, no? I la segona, que esperava que aquesta setmana o la vinent ja presentéssiu el projecte d'una vegada per totes. No sé si ja teniu tancada aquesta reunió. Mira, la reunió, si no la tenim tancat el dia, aquí hi ha un tema, nosaltres ens hem ajuntat amb una empresa constructora i un bufet d'arquitectes, i estan preparant la proposta total, perquè nosaltres ja volíem anar, a part de la proposta que els hi volem fer, també amb uns primers esbossos del que farem. S'ha hagut de modificar bastant el projecte que ja teníem acabat de Prada de Moles, i l'estem acabant d'ajustar. És veritat, i torno a dir, repeteixo, crec que em faig una mica pesat amb les entitats, el suport que ens estan donant, està sent complicat per ells, sobretot BPC, FAR, inclús ara la Federació de Futbol, la veritat que últimament ens ha apoyat bastant, doncs donar-los les gràcies, però crec que tot passa, repeteixo, pel nostre estadi, tot passa per allí, el club està creixent, l'altre dia anem a Tenerife, amb una ciutat esportiva increïble, impecable, que te'n dones compte que el club ha de créixer. Necessitem créixer cap aquí, perquè si no, la sostenibilitat, el voler arribar al somni, que és seguir anant amunt, se'ns complicarà, i per tant crec que tot passa per Borda Mateu, i nosaltres estem dedicant els màxims esforços, independentment de la part esportiva, crec que l'hem de deixar a un costat, estem focalitzats 100% en això. Reincideixo. Ens agrada parlar molt de timings. No sé si sabeu exactament quan tindríeu aquesta ja proposta tancada. La presentació, la proposta, no tardarà més d'uns 15 dies a que ens reunim totes les parts. També repeteixo, hem estat parlant amb contactes
amb el nou cònsol d'Andorra la Vella, també era, és un actor que també ha canviat i per tant també hem d'estar alineats amb ells, és una part important del projecte, és una de les potes i molt importants, per tant també hem estat en converses molt informals, de veritat, però també estem parlant amb ells.